Mira, fa unes setmanes, si ho recordeu, el Roger Font, company del canal Terres de l'Ebre, ens parlava de la dificultat de sortir de l'armari en pobles petits i de com aplicacions com Grindr i altres permeten a la comunitat LGTBIQ+ fer contactes. Era, de fet, el primer reportatge de la sèrie que vam titular Cor divers. Avui, Roger, bona tarda, sabrem què representa fer de drag queen en un entorn rural, oi? Exacte, Jessica, molt bona tarda. Mentre que a Barcelona hi ha desenes de centenars de professionals que s'hi dediquen i que són drag queens, aquí a les Terres només n'hi ha dos, i avui la idea és fixar-nos en conèixer aquesta realitat en l'entorn rural, en aquest cas aquí a les Terres de l'Ebre. I tot i que conversant amb els nois amb els que vaig parlar per fer aquest reportatge, que són els dos que s'hi dediquen, consideren que l'entorn rural és molt tolerant, de fet molt més moltes vegades que les ciutats, sobretot per veure l'espectacle, però quan la gent s'hi ha de ficar a la palestra, com ells, que un porta més trajectòria i l'altre menys, és ben diferent i, per tant, una mica és el que us intentarem explicar. Encara associem el drag, de fet, amb el transvestisme, la transsexualitat, i estem parlant de conceptes diferents, eh? Aclarim-ho, això, perquè és important. És important que tinguem clar que són conceptes diferents, però per entendre-ho abans hem d'entendre que la preferència sexual o la identitat de gènere són coses completament independents a associar a aquests conceptes. Per ficar-vos un exemple pràctic, una drag queen, el que coneixerem avui, no és un travesti, no té gènere moltes vegades inclús, i pot ser que el tingui, pot ser que no el tingui, i s'hi dediquen de forma professional. És un art crear un personatge i després fer-lo pujar a un escenari, anar on vol a una discoteca i dedicar-s'hi de forma professional. En canvi, per exemple, el travestisme pot ser una cosa diària, pot ser una identitat de gènere, poden ser molts altres conceptes diferents, però drag queen, el que coneixerem avui, és el que els explicàvem, que no té res a veure amb el travestisme i amb els altres conceptes. Clar, Roger, nosaltres el que volem fer avui, a banda de gaudir d'aquest outfit que ens has brindat tu amb lluentons, que és una meravella, és conèixer les dues úniques dracs que hi ha a les Terres de l'Ebre, oi? Exacte, n'hi ha dos. Un és el Joan Guijarro, que porta més de 10 anys dedicant-s'hi professionalment, i l'altre és el Guillem Blanc, que fa pocs mesos que ha començat, que ha estrenat el seu personatge a les xarxes socials i que ben aviat estrenarà el seu primer espectacle aquí, a les Terres de l'Ebre. Anem a conèixer-los. Soy Joan Guijarro. Soy Steinburg Drag. Yo soy Guillem Blanc, pero también soy Luzbel de Montiel. El proceso empieza con la transformación de los rasgos, ¿no? De la persona. O sea, lo importante es borrar y hacer un poco más femeninos los rasgos que son masculinos. Entonces, esa parte ya tiene una visión muy importante y vas interiorizando también que entra el personaje, ¿no? Vas dibujando un poco esa fantasía. Mi drag es divina, como puedes ver, y tiene mucho brillo, es muy ochentera, tiro mucho a los 80, quizá por el feeling de la edad, ¿no? De que me gusta mucho ese registro, y también porque al público le gusta mucho la música que yo suelo poner, que es muy ochentera. Mi personaje es Luzbel de Montiel, yo soy Luzbel de Montiel, soy una drag queen de las Terres de l'Ebre, pero sobre todo me definixo como a irreverent, com a completista i com a rural, no? És un personatge que intenta abarcar tots estos àmbits. Soc una persona molt lligada al segle XX, per això duc aquesta estètica, no? Intento recrear i buscar una estètica burlesque, una estètica new age, una estètica del Berlín dels anys 20, no? I recupero este personatge i aquestes ganes de tocar la moral a la gent en el meu nom, no? I en la meva essència, que al final Luzbel no deixa de ser la figura femenina del dimoni, menystinguda començant per la Iglesia i començant per tota la història, no s'ha donat a conèixer. Sempre ens han parlat de Satanàs, sempre ens han parlat de Lucifer, però Luzbel sempre ha quedat amagada i per això la trac també. I una altra cosa que m'agrada molt és tot el folclore, tota l'Espanya canyí, aquesta cosa més profunda, més flamenca, no?
També per això el meu cognom de Montiel. La primera vez fue en Las Palmas. En Las Palmas, en el festival, en la gala Drag Queen de Las Palmas de Gran Canaria. Esa fue la primera vez que yo vi una drag tal cual, con sus plataformas de 40 centímetros y con todo su esplendor. Bueno, son 10 años, ¿no?, de carrera, y supongo que alguien te habrá visto, habrá intentado mirar, referenciar, copiar, que es muy sano. O sea, es aprender conjuntamente, ¿no? Entonces yo creo que seguramente sí, porque de hecho yo lo he hecho de mis antecesoras, ¿no?, y de las que continúan en activo, como Fita, Divax, la Gina de Castellón. En fin, tengo mogollón de drags que conozco tanto en Barcelona como aquí, que han sido un referente y las cuales luego he ido conociendo, ¿no? Desde ben petit, bueno, la Steinburg, la Divax, que van vindre aquí al poble, va ser com un uau. Què és això que estan fent, que està passant aquí dalt d'aquest escenari? M'agrada. No sabia exactament què era ni què estava passant, però jo sabia que allò a mi m'estava agradant. Però allí es va quedar. Allò es va quedar allí, van anar passant los anys, jo he anat estudiant teatre, estic estudiant teatre, i tal. Què passa? Que arriba un moment que posen a la tele Drag Race Espanya. Jo dic, això es pot fer. Això està reconegut, anem a provar. Començo a provar, començo a investigar, començo a mirar. I bueno, els primers referents són pues les més grans del panorama. Podríem parlar d'una Carmen Farala, podríem parlar d'Ugacio Crujiente, podríem parlar d'Onyx, bueno, diferents drag queens conegudes amb molt de renom. Siempre puedes tener una drag en tu vida. O sea, yo desde aquí os recomiendo que pongáis una drag en vuestra vida. Y bueno, básicamente en eventos de fiestas, de cumpleaños, bueno, sobre todo despedidas, funciona mucho. Y luego también os podéis ver en el cabaret, en el Trampolino, que hacemos durante la Festa del Mercado a la Plaza aquí en Amposta. Mira, este año aprovecho para hacer la cuña, es del 20, 21 y 22 de mayo, y estamos en el cabaret y en la fila, tanto Divax como yo. O sea que en diferentes formatos, tanto teatrales como más a título personal y particular. Vull dir, es una disciplina artística que a poc s'anirà instaurant, a poc s'anirà normalitzant cada vegada més. És una cosa que estava dins a l'underground del país, però ara cada vegada està bueno, està més al dia a dia, està a la televisió pública. Vull dir, jo crec que a poc la cosa anirà evolucionant i sortint d'estos petits personatges i fent entendre a la gent que la disciplina del drag ja deixa de ser allò que d'un moment va començar sent una cosa de mala mort, underground, i està passant a ser una cosa molt artística en totes les imatges possibles que pugues imaginar, no només una imatge molt femenina, sinó un monstre, un personatge més clown. Vull dir, que al final és una expressió artística que la pots utilitzar com vulguis. Doncs ja hem conegut, gràcies al Roger Font, una miqueta més l'univers drag queen.